Hola, molt bona tarda. La Policia Nacional ha desarticulat un grup internacional que explotava sexualment a ciutadans brasilers a diferents localitats, entre les quals hi ha Terrassa. A la nostra ciutat s'han localitzat dos habitatges on actuaven, els carrers Galileu i Pintor Torres. De seguida els hi expliquem, abans altres titulars, el sumari. S'ha reunit amb els responsables de la patronal catalana CECOT. En la trobada s'han compromès a treballar plegats mitjançant trobades mensuals. El Terrassa ha fitxat el sabadellenc Javi González, que podria debutar diumenge contra el Vilafranca. Aquest lateral esquerre de 26 anys prové de la Unió Esportiva Llagostera de la segona divisió B. El director del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica, Eusebi Casanellas, es jubila. Han estat 3 dècades al capdavant de la institució. Una de les seves apostes ha estat el sistema de museus en xarxa. Terrassa és una de les localitats on actuava un grup internacional d'explotació sexual. Les víctimes, dones i homes travestits captats al Brasil, malvivien en dos pisos als carrers Galileu i Pintor Torres, on eren vigilades per videocàmeres. La Policia Nacional ha desarticulat un grup internacional que explotava sexualment a ciutadans brasilers, entre d'altres localitats, a Terrassa. A la nostra ciutat s'han localitzat dos habitatges on actuaven, el número 64 del carrer Galileu i a un dels pisos del bloc número 179 de Pintor Torres. En aquests immobles s'hi han fet dos registres i s'ha detingut a dos homes. Els agents han detingut en total 8 dels membres d'aquesta xarxa, integrada per persones d'origen brasiler, espanyol i dominicà. Les cases on s'exercia la prostitució estan situades també a Reus i Salou, Vilanova del Camí i Lloret de Mar. Als detinguts se'ls imputen delictes de pertinença a grup criminal, tracte d'éssers humans, contra la salut pública, blanqueig de capitals, contra els drets dels ciutadans estrangers i relatius a la prostitució. Les víctimes, que vivien amuntegades i en condicions d'insalubritat, són dones i homes transvestits captats a Brasil per integrants de la xarxa amb la promesa de feina a Espanya. Després eren traslladades a Catalunya, passant prèviament per Portugal. Estaven controlades en tot moment per encarregades que les vigilaven mitjançant un sistema intern de videocàmeres. Aquestes persones els subministraven cocaïna per garantir la seva disponibilitat durant les 24 hores del dia. L'operació per esbrinar els fets va començar el setembre de 2012. D'aquesta manera, la Policia Nacional ha pogut saber que la xarxa actuava des del 2007. A les víctimes alliberades se'ls aplicarà la llei d'estrangeria en uns casos i en d'altres se les derivarà a organitzacions no governamentals. Canviant de tema, cooperar per aconseguir la recuperació econòmica. És el repte que s'ha marcat l'Ajuntament de Terrassa i la SECOT. L'alcalde i els responsables de la patronal s'han reunit aquest dimecres per posar les bases d'aquesta col·laboració. Reunió cordial ha mantingut aquest dimecres entre l'alcalde de Terrassa i els responsables de la patronal catalana SECOT. La trobada forma part de la ronda de contactes que Jordi Ballart està mantenint amb les entitats i institucions de la ciutat, després de prendre possessió del càrrec el passat mes de desembre. Per part de l'Ajuntament també hi ha estat present el nou tinent d'alcalde de l'àrea de promoció econòmica i innovació, Amadeu Aguado. De la reunió no ha sorgit cap proposta concreta, però sí la voluntat i el compromís de treballar plegats, establint un marc estable de relacions mitjançant trobades mensuals entre les dues parts. Hem coincidit que la prioritat de la ciutat en aquests moments és la reactivació econòmica i a partir d'aquí doncs, hem establert un marc nou de relacions que sobretot s'ha doncs, de basar en la col·laboració, en la cooperació i en la confiança. Estem en un moment difícil i en aquest moment doncs, els agents econòmics i també socials de la ciutat, conjuntament amb l'Ajuntament, més que mai hem d'anar junts per aconseguir aquest objectiu doncs, de traure inversions a la ciutat i de generar oportunitats per tothom. Aquest és un any l'any de cooperar per créixer, l'any de connectar, i això l'alcalde ens n'ha fet, la veritat, que una explicació molt posada al dia, molt dinàmica, amb moltes ganes d'anar doncs, junts per intentar, certament, reforçar tot el que sigui emprenedoria, tot el que sigui creixement empresarial a Terrassa. Els representants de la SECOT es mostren optimistes respecte al futur de l'economia. Malgrat que els experts auguren un any molt complicat, des de la patronal mostren un esperit combatiu per aturar la caiguda del PIB i l'augment de l'atur. Unes 200 persones s'han concentrat al Raval de Montserrat aquesta tarda, aquest dimecres a la tarda, una hora després de l'aprovació al Parlament de la Declaració de Sobirania. Durant la concentració s'ha llegit un manifest de l'Assemblea Nacional Catalana.
La declaració de sobirania aprovada pel Parlament de Catalunya ha tingut aquest dimecres un suport gairebé immediat al Raval de Montserrat. A les 7 de la tarda, només una hora després de l'aprovació, unes 200 persones s'han aplegat davant l'Ajuntament, convocades per l'Assemblea Nacional Catalana. La concentració, plena d'estelades, ha tingut un caràcter reivindicatiu en la que s'ha cridat per la independència de Catalunya i s'ha cantat al cant dels segadors. Durant l'acte també s'ha llegit el manifest de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Creiem que és un pas més dintre del camí que tant la l'Assemblea Nacional Catalana com l'Associació de l'AMI, o l'Associació de Municipis per la Independència, doncs, creiem que cal seguir per arribar al nostre objectiu final, que és precisament la independència de Catalunya. Es dona la coincidència que la declaració de sobirania del Parlament de Catalunya s'ha produït un 23 de gener, just un any després que a Terrassa se celebrés la consulta per la independència. Sant Cugat és un any més l'Ajuntament més transparent d'Espanya. Així ho indica l'informe de l'organització Transparència Internacional. Terrassa també aconsegueix una bona nota. Ocupa el lloc 24 en aquest rànquing de transparència. Com l'any passat, l'Ajuntament de Sant Cugat lidera el rànquing espanyol de consistoris més transparents. Així ho recull l'informe corresponent al 2012, que publica anualment l'organització Transparència Internacional Espanya, que analitza els 110 municipis espanyols amb més població. L'estudi analitza els consistoris en quatre àmbits diferents: relació amb els ciutadans, economia i finances, contractacions de serveis i urbanisme i obres públiques. També valora el grau de compliment de la nova llei de transparència. Sant Cugat té de mitjana un índex global de 100 i també la màxima puntuació en cada àmbit. Comparteix aquest lideratge amb Alcobendas, Bilbao, Gandia, Gijón, Oviedo, Ponferrada i Torrent. Més avall trobem els altres tres ajuntaments del Vallès Occidental analitzats. El de Sabadell està en la posició 16 amb un índex de transparència d'un 96,3, el de Terrassa el 24 amb 92,5 i el de Rubí el 34 amb 88,8. La mitjana espanyola és de 70,9. Per àrees d'avaluació, Terrassa té la màxima puntuació en la relació amb els ciutadans, transparència econòmica, en contractació de serveis i en obres públiques. Sabadell també, excepte en l'àmbit econòmic-financer, que situa el 93%. I Rubí té índex 100 en transparència econòmica i en la contractació de serveis. Només Sant Cugat compleix al 100% la nova llei de transparència. Terrassa és el municipi dels quatre de la comarca amb menys grau de compliment, un 66%. Més novetats en l'anomenat cas Mercuri. L'alcalde de Sabadell ha insistit en la seva innocència. Manuel Bustos ha fet arribar un document a la premsa per defensar-se de les acusacions que l'imputen. Una setmana després que s'aixequés una part del secret de sumari del cas Mercuri, l'alcalde de Sabadell imputat, Manuel Bustos, insisteix en la seva innocència. Aquest dimecres, Bustos ha fet arribar a la premsa un document amb una part del sumari que ara s'ha fet públic. En el text, l'alcalde assegura que l'exregidor del PP, Jordi Soriano, menteix quan l'assenyala a ell com una de les persones amb influències de qui se'n beneficia. Bustos reitera que en cap de les converses on participa ell o altres càrrecs o treballadors municipals no es fa cap referència a cobrament de comissions, concessió d'obres ni a modificacions per l'obtenció d'adjudicacions. També aquest dimecres, els 5 grups de l'oposició, que actuen en bloc des que va esclatar el cas Mercuri, han entrat a registre un recurs contra el decret de Manuel Bustos que designa Juan Carlos Sánchez com a tinent d'alcalde accidental. L'oposició assegura que el decret no s'ajusta a la llei perquè es nomena el tercer tinent d'alcalde i no el primer i, a més, no respon ni a l'absència ni malaltia de l'alcalde. Si aquest nomenament es declarés nul, també s'haurien d'anul·lar tots els actes administratius dictats per Sánchez. Molts universitaris opten per completar estudis a l'estranger. Aquest curs ho faran més de 200 estudiants de la UPC a Terrassa, joves que han aconseguit una beca Erasmus per estudiar a Alemanya, Anglaterra o Itàlia. Un total de 223 alumnes del campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa rebran ajudes aquest any per estudiar a l'estranger. Aquests estudiants de l'UPC es podran beneficiar de les beques Erasmus que cobreixen les despeses de la seva estada en una universitat estrangera durant aquest curs acadèmic. La majoria d'ells, 50, aniran a estudiar a Alemanya. El segon país en nombre d'estudiants becats és França, amb 28 alumnes, seguit del Regne Unit amb 27 i Itàlia amb 24. Destaca també que 15 alumnes de l'UPC marxaran als Estats Units i 2 a la Xina. El gran gruix d'alumnes becats de l'UPC, exactament el 85%, procedeixen de l'ETSEIAT, de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica.
A aquests estudis li segueixen 21 alumnes de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa que també podran aprofitar l'ajuda econòmica. 5 més són dels estudis multimèdia, 4 de l'Escola d'Òptica i 3 de la UNCET. El programa Erasmus té com a objectiu atendre les necessitats d'ensenyament i aprenentatge de tots els participants en educació superior formal i en formació professional de grau superior. Les quantitats econòmiques de les beques Erasmus són atorgades per la Unió Europea, que les destina en el cas d'Espanya a l'Agència Nacional d'Erasmus. Posteriorment, aquestes les distribueix entre totes les universitats estatals. Obrim els esports parlant de futbol, perquè el Terrassa ha fet oficial el fitxatge del defensa Javi González. Aquest sabadellenc de 26 anys actua de lateral esquerre i aquesta temporada militava a la Unió Esportiva Llagostera de la segona divisió B. Ahir ja va entrenar sota les ordres de Miqui Carrillo. González, que va jugar en el juvenil del Terrassa durant dues temporades, també ha actuat a les files del Sabadell, del Gavà, del Rubí i del Manlleu, amb aquest últim la campanya passada. González ve a cobrir, doncs, una posició que no comptava amb un lateral esquerre nat, ja que fins ara hi jugava el dretà Frank Grima. El nou fitxatge del Terrassa podria debutar diumenge a l'Olímpic davant el Vilafranca. I en hoquei herba, partit amistós de la selecció espanyola femenina amb d'hoquei per preparar la segona ronda de la World League. També ha estat el primer partit d'Adrian Locke com a entrenador del combinat nacional. Espanya ha perdut davant Rússia per 1-2. I és que la selecció viu un fort canvi generacional. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba ja ha iniciat el camí cap a València, on d'aquí un mes disputarà la segona ronda de la World League. Aquest dimecres a la tarda ha jugat un partit amistós al camp federatiu davant Rússia, amb derrota per 1-2, que ha significat el debut d'Adrian Locke al front del combinat nacional, en substitució de Salvi Indurain. En aquesta primera presa de contacte, però, Locke només ha pogut comptar amb les jugadores catalanes, 10 d'elles terrassenques, així com la portera Maria López de Guilaz i Rocío Ibarra, totes dues de l'HDM holandès. La resta d'integrants de l'equip s'estan entrenant al CAR de Madrid, escenari de la propera concentració la setmana vinent, i al de Sant Sebastià. En aquest primer assaig ja s'ha vist l'aposta del seleccionador anglès per un equip molt jove, i és que hi ha un canvi generacional amb l'ascens a l'absoluta de bona part del combinat sub-21. Sí, la verdad es que hay muchos jugadores de experiencia que han decidido que es el momento para colgar el palo y eso implica que entre mucha gente joven. La gente joven está con ilusión, son fuertes, viniendo un buen sub-21 en verano, pero no tienen esta experiencia que tienen los jugadores que tienen 100, 200 partidos en Francia, no es lo mismo. Tenemos un grupo joven y tenemos que madurar muy rápido, tenemos que crecer muy rápido, aprender muy rápido, porque realmente no hay mucho tiempo. Espanya tornarà a enfrontar-se amb Rússia aquest divendres, tot i que el primer test seriós seran els amistosos que jugarà amb Irlanda, un dels seus rivals a la Lliga Mundial, precisament a València, del 7 a l'11 de febrer. Locke es mostra optimista de passar ronda. Con confianza es depender del trabajo. Nosotros daremos todo lo posible. Luego lo que sale del resultado sabrá. Y va a ser duro, la verdad, con el equipo joven que tenemos. Pero nosotros vamos a enfrentar con toda la ilusión del mundo. Nuestro objetivo está claro de pasar a la siguiente ronda y vamos a hacer todo lo posible para pasar. Y yo confío que si podemos juntar el grupo, hacer equipo, pues vamos a pasar. Durant dues setmanes, el seleccionador nacional tindrà a prova 34 jugadores. Abans de viatjar a València, donarà la llista de convocades. I en Corval, l'assessoria Vallparadís prepara l'assalt a la segona competició més important a nivell europeu. L'equip agarenc ja va guanyar l'Europa Shield del 2009 i el 2011 i aquest any vol repetir per tercer cop. El torneig començarà divendres a la ciutat txeca de Trebon. Van guanyar l'Europa Shield el 2009 i el 2011 i volen repetir aquest 2013. Cos tècnic i plantilla de l'assessoria Vallparadís s'han conjurat per portar-se cap a Terrassa el tercer títol de la segona competició de clubs més important del corfbol continental. La ciutat txeca de Trebon acull des d'aquest divendres i fins diumenge aquest torneig, amb la participació de 8 equips. Els agarencs estan enquadrats en el grup A amb el Kolín txec, el Baluf Wroclaw polonès i el Nottingham anglès. El grup B el formen l'Addel Roxa alemany, el Cascais de Portugal, l'Obuday hongarès i el Brno txec.
Els anglesos seran el seu primer rival aquest divendres al vespre per afrontar dissabte doble compromís contra polonesos i txecs. Els dos primers de cada grup lluitaran per les medalles. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela, primer a la Lliga Catalana, vol fer valer la seva experiència per pujar a l'esglaó més alt del podi. Lògicament, doncs, nosaltres anem amb aspiració de guanyar. No podem anar d'una altra manera perquè lògicament l'hem guanyat dues vegades. El que tenim de bo és que tècnicament doncs hem millorat molt, som un equip molt compacte, en aquest sentit, amb poques fissures, molt ràpid, i això també els fa patir durant el ritme de partit. L'equip el veig molt fort, realment, estan sortint les coses molt bé, com has dit. El que passa que sempre tenim una segona part, que tenim una miqueta de pàjara total d'uns 10-15 minuts, que aquí és on els equips ens remunten. I a veure, intentarem guanyar una altra vegada perquè tenim ganes d'aquest any fer els tres títols, la Copa, l'Europa Xile i la Lliga, a veure si podem. La tècnica i la velocitat en el seu joc són les millors armes del Vallparadís de cara a combatre el físic dels seus rivals. La inactivitat a la Lliga i el fet de debutar a les poques hores d'aterrar a la República Txeca són els principals hàndicaps que hauran d'afrontar els agarencs. El director del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, Eusebi Casanelles, es jubilarà el proper 15 de febrer després de 30 anys al capdavant del museu. Tres dècades treballant per mostrar la història de la innovació humana i com aquest progrés s'ha utilitzat socialment a casa nostra. El director del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, Eusebi Casanelles, es jubila. El 15 de febrer deixarà el càrrec als 65 anys. Han estat tres dècades al capdavant d'una idea que va projectar el 1976 i que s'ha fet realitat durant tot aquest temps. Des d'aleshores han estat anys de rehabilitacions, recerca i conservació de valuoses peces i de muntatges a exposicions amb l'objectiu d'acostar als ciutadans al món tècnic i científic. Que vam tenir doncs, la sort de trobar aquesta, per exemple, aquesta fàbrica, hi havia aquest magnífic local, que és una mica com la catedral de la fàbrica, on hi havia la màquina de vapor, que nosaltres n'hem posat una, que és una mica més petita la que hi havia, que aquesta màquina de vapor era el cor de la fàbrica, que feia funcionar tres d'aquestes corretges que veiem, els embarrats. Es va fer obertura al públic el 84, doncs cap als anys 90 vaig tenir l'oportunitat per una gestió que vaig fer a través d'indústria d'obtenir un pla FEDER d'Europa que van representar en aquells moments 800 milions de pessetes i això va permetre restaurar una gran part de l'edifici. Això va comportar que una gran empresa doncs, pogués invertir aquí que ens va fer l'exposició de l'energia. L'altre punt important va ser quan fer l'energia l'exposició del tèxtil. Perquè l'exposició del tèxtil és més que una exposició. D'alguna manera, l'exposició del tèxtil dona sentit a tota la fàbrica. O sigui, la gent, quan va veure la màquina de vapor funcionant i les màquines tèxtils, va entendre una mica com funcionava tot el conjunt. Són elements que expliquen la nostra història i que és una mica compleixen amb la finalitat que nosaltres volem fer, que per una part és explicar la història de la innovació, per exemple, com la humanitat ha anat creant, i després l'utilització social que ha tingut el nostre país aquestes innovacions. Una de les apostes del director ha estat el sistema de museus en xarxa que permet conèixer la història industrial de Catalunya vinculada a cada territori. Com criar un fill des d'una cadira de rodes? Estrella Gil presenta el seu segon llibre, Diari d'una mamà canguro, un diari personal que aquesta mare amb paràlisi cerebral ha volgut publicar per ajudar altres mares amb idees i consells. El Coble de Lletres, la Casa del Llibre, ha acollit aquest dimecres la presentació del segon llibre d'Estrella Gil, Diari d'una mamà canguro, amb el suggerent subtítol de Manual Deportiu Adaptado. Es tracta d'un relat en format de diari personal sobre els problemes d'una mare per criar els primers anys del seu fill, amb l'agravant que la progenitora pateix paràlisi cerebral. El llibre ofereix solucions pel transport diari del fill i de les diferents maneres i estris per fer-ho, trencant molts prejudicis inicials per tractar-se de la història real d'una mare amb discapacitat. Tot plegat explicat amb humor i un punt d'ironia per aportar solucions per a tot tipus de mares. Aquest llibre explica com afrontar els problemes quotidians de qualsevol mare amb el seu fill, però amb handicaps. Una discapacitat, però els problemes són comuns a qualsevol mare. Jo he tingut que trobar
altres solucions per la meva condició física, però crec que qualsevol paramare pot trobar solucions o idees a aquest llibre. Aquest és el segon llibre d'Estrella Hill, després de Maternitat adaptada, una crònica autobiogràfica de l'embaràs i la maternitat d'una persona amb problemes físics. La sala d'art de l'Arxiu Tovella acull fins al 31 de gener l'exposició Murs, amb fotografies de Ricard Domènech. La mostra es pot veure de dimarts a divendres de 6 a 9 de la nit i els dissabtes i diumenges de 7 a 9. Amb imatges de les instantànies del fotògraf terrassenc, ens acomiadem avui. Tenen més informació al portal d'internet terrassadigital.cat. Gràcies pel seu temps, que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.